Molt bona tarda. Durant aquesta campanya que nosaltres estem fent per als drets socials, avui tenim el company Jordi Albert, diputat al Parlament de Catalunya i candidat en aquestes eleccions al Parlament també, que parlarem amb ell sobre el tema del món laboral. En primer lloc, Jordi, molt bona tarda. Bona tarda, Suli, què tal? Com estàs? Molt bé, molt bé. Escolta'm una cosa, comencem directament amb la gestió dels ERTOs per al SEPE. Doncs bé, els ERTOs pel SEPE han estat un autèntic desastre, no? Ho hem pogut veure en aquests mesos, el que havia de ser una solució que havia de portar estabilitat i, per tant el teixit empresarial com també amb els treballadors, ha estat un desastre de gestió. I és un desastre de gestió que es va repetir ja, o sigui, ja hi havia una experiència prèvia el 2008, que va passar exactament el mateix. S'han col·lapsat les oficines del SEPE, són oficines que tenen una estructura obsoleta, tenen materials, ordinadors, materials físics per poder treballar obsolets, que tenen una alta rotació de treballadors i treballadores, de l'ordre de 200 i 300 treballadors canvien el seu lloc de treball en un any, sobretot a les oficines que estan a Madrid i que estan a Barcelona. I això repercuteix també en la qualitat laboral i repercuteix també en les condicions laborals. I, de fet, aquests canvis es produeixen de forma reiterada perquè les seves condicions laborals no estan a l'alçada d'altres oficines de gestió que són d'àmbit estatal i que són d'altres ministeris o altres departaments de l'Estat. Per tant, diguem-ne que és un peix que es va mossegant la cua i que ningú ha intervingut fins ara. I ara mateix el Ministeri de Treball està liderat per Podemos i per la ministra Yolanda Díaz, i durant tots aquests mesos no ha fet absolutament res. A més, amb això li afegim un altre problema, i el problema està en que el SOC, el Servei d'Ocupació de Catalunya, va oferir la seva ajuda al SEPE i no va rebre cap tipus de resposta. I el SOC ha rebut un reconeixement internacional per la seva gestió durant la pandèmia. Vull dir que si posem les dues gestions en una mateixa balança veurem com la gestió del SOC ha estat alçada, la gestió del SEPE està sent un problema reiterat. De fet, a hores d'ara, ara mateix, mentre estem tenint aquesta conversa, Suli, hi ha moltes persones treballadores afectades d'ERTO en el nostre país que encara no han cobrat i que fa mesos que no cobren i que molts d'ells són de sectors laborals que tenen salaris molt baixos, que estan precaritzats i que, per tant, la seva afectació directa en el seu dia a dia és brutal, és molt alta, perquè corren risc, precisament, al lloc on viuen, corren risc la seva estabilitat personal i familiar. I, per tant, aquesta solució que havien de ser els ERTOs està sent un autèntic caos i un autèntic desastre. Això és el que hem estat veient durant tots aquests mesos. Digue, Jordi. No, simplement era això. Vull dir que al final estem veient com la saturació del SEPE també ha arrossegat a una saturació de la Seguretat Social, ha arrossegat també amb aquelles persones que es jubilaven durant aquests mesos que ja complien amb la seva edat de jubilació, per tant, havien de tramitar la seva jubilació, no tenien hores per poder tramitar la jubilació, s'han esgotat les hores, no hi ha hores per demanar cita prèvia i, per tant, gestionar, fer tots els tràmits administratius pertinents. El col·lapse és brutal. Les línies telefòniques estan col·lapsades, mentre el SOC va reforçar específicament i va fer contractacions de personal específic per reforçar les seves línies telefòniques, per donar suport i per donar resposta en aquests tràmits administratius que no eren del SOC, del Servei d'Ocupació de Catalunya, i sí eren del SEPE, però com a mínim que algú pogués trucar i que algú tingués un telèfon de referència com a mínim per assessorar-se. I, per tant, la resposta del SEPE a hores d'ara, després de tants mesos de pandèmia, gairebé un any, continua sent nefasta, continua sent molt deficient. Doncs jo sé, perquè la gestió aquesta ha sigut molt nefasta, hi ha moltes persones que no han rebut la seva prestació d'atur o el subsidi i hi ha impagaments, per exemple, de les cotes de lloguer o les cotes de la hipoteca i en molts casos els bancs li cobren interessos i hi ha molta gent que està queixant, però si s'ha ofert al SOC per ajudar en aquest tema i el SEPE, que depèn totalment de l'estat espanyol, no es deixa ajudar, doncs les víctimes són els treballadors i treballadores. Amb aquest tema passa un altre, que són el tema de les ajudes. Les ajudes que han rebut els autònoms, les petites i les microempreses per part de l'estat espanyol, quines han sigut?
Molt minses, molt reduïdes. De fet, més que ajudes han rebut entrebancs, perquè l'estat espanyol, si recordem, en el primer mes de pandèmia, em sembla que va ser el mes d'abril, ja va girar una quota als autònoms, de forma immediata van haver de rectificar perquè tots els autònoms es van queixar, va haver-hi una gran mobilització, sobretot a través de xarxes, moltes protestes perquè van girar la quota d'autònoms en plena pandèmia i la seva resposta va ser que giraven la quota, que la cobraven i que després cada persona treballadora autònoma que així ho volgués reclamés el retorn d'aquesta quota, amb la qual cosa primer s'assegurava l'Estat, primer s'assegurava el govern espanyol tenir els diners a la caixa i una vegada tinguessin els diners ja veurien quan els retornarien en cas de que els haguessin de retornar tots perquè s'havia de fer un altre tràmit administratiu per sol·licitar aquest retorn. I després, als mesos, ja passat l'estiu, vam veure com s'incrementava també la quota d'autònoms aplicant un increment que, és cert, estava programat perquè va haver un error de càlcul a l'inici d'any, però que va ser un moment molt inoportú per aplicar-lo i que sense cap mena de dubte no s'hauria d'haver aplicat. D'altra banda, més enllà d'algun bon social pactat amb les elèctriques i que, per tant, aquells autònoms que havien cessat l'activitat, que faltaria més, o aquells autònoms que havien reduït la seva activitat poguessin sol·licitar una bonificació, un descompte en la seva factura de la llum, o petites ajudes com l'exempció de pagament o posposar els pagaments d'algunes quotes al mes de juliol, d'algunes cotitzacions de l'àmbit social, però no de la quota sencera, sinó d'alguna part d'aquesta quota del mes de juliol, o el 50% del mes d'agost o el 25% del mes de setembre, amb la qual cosa ajudes irrisòries i molt minses. Ajudes directes, zero. Zero pels autònoms. I de cara a les pimes, la gran majoria de paquets d'ajudes han estat perquè s'endeutessin, perquè poguessin accedir a un crèdit a uns interessos més baixos, però que al cap i a la fi implica endeutament i, per tant, retorn en un futur. Per tant, no ajudes directes en aquest sentit, també cap ni una, zero. En canvi, a diferència del que hem fet nosaltres, i no sé si això m'ho vols preguntar després, però a diferència del que hem fet nosaltres, que sí que hem aportat moltes més solucions. Davant una actuació del govern espanyol davant la crisi aquesta de la pandèmia i no ha donat cap ajuda als autònoms o a les petites empreses, doncs hem vist que la Generalitat, amb els pocs recursos que té, ha donat algunes ajudes. Però, clar, si l'estat espanyol, que té recursos per ajudar, no traspassa els calers a la Generalitat tampoc pot ajudar molt, però sí que ha donat algunes ajudes, no? Sí, correcte. De fet, la Generalitat no té la competència en matèria de treball autònom, la competència és estatal. I, de fet, l'Estat, com ja he dit abans, han posat molts entrebancs i ajudes directes, zero. Sí que han habilitat algunes línies de subvenció, algunes línies de bonificació, tot això ho han fet. Per tant, categòricament no es pot dir que s'han desentès, però el que sí és una evidència és que ajudes directes, zero. En canvi, què ha fet la Generalitat de Catalunya sense tenir la competència i, per tant, aportant diners en un àmbit competencial que no és el seu, però que sí que pateixen els autònoms del nostre país, que són més de 500.000 a Catalunya. Doncs ja el mes d'abril, el 2 d'abril, de fet, ja va aprovar una resolució on posava sobre la taula 7,5 milions d'euros que van poder arribar a 10.000 autònoms del nostre país, aquells que quedaven més malmesos, amb unes rendes més baixes i que, per tant, necessitaven una ajuda de forma urgent. Doncs 7,5 milions d'euros que es van posar a disposició amb ajudes de 2.000 euros per cap, per tant, per cada un dels autònoms. I després vam tenir el paquet d'ajudes al mes de novembre, que és el que malauradament no va acabar de funcionar bé amb el seu tràmit administratiu, però que es va rectificar i es va rectificar encara en unes condicions molt millors. Però el paquet d'ajudes que sí que va acabar afavorint a un grup d'autònoms, tot i que és cert que comparativament més minoritari, eren 20 milions d'euros que es posaven a disposició d'aquestes ajudes. Aquestes ajudes van arribar a 10.000 autònoms del nostre país, per tant, 2.000 euros per cada un d'ells. Això implica que aquestes ajudes, sumades a les que ja es van posar en marxa, ja anaven per 27,5 milions d'euros.
I el gran paquet és el que s'ha aprovat, el que es va aprovar al mes de desembre. El gran paquet de les 264 milions d'euros d'ajudes per a autònoms, per tal d'arribar a 132.000 autònoms i autònomes al nostre país. 132.000, pràcticament un terç dels autònoms i les autònomes que operen al nostre país rebran una ajuda directa de 2.000 euros. Per tant, 2.000 euros per 132.000, si fas el càlcul, et surten números rodons, 264 milions d'euros que la Generalitat, en el seu darrer paquet d'ajudes, ha invertit per donar suport als autònoms. Per tant, 264 més 20, 284, més 7,5, doncs estem gairebé al voltant dels 300 milions d'euros d'ajudes directes i indirectes en el seu inici amb els treballadors autònoms. Directes, 264 milions d'euros, la qual cosa em sembla que contrarresta i molt respecte a la proposta inicial. Però és que, a més, si encara per això fos poc, la setmana passada, fa 2 setmanes, el govern va anunciar, i de fet ho va aprovar la setmana passada, en sessió del govern, va anunciar un nou paquet de mesures de 618 milions d'euros de suport amb els treballadors i treballadores autònomes del nostre país i els treballadors i treballadores que estan en ERTO en el nostre país en 4 línies d'ajut. Una primera línia d'ajut que és reeditar aquests 264 milions d'euros que hem dit abans, doncs reeditar-ne amb 280 més. Per tant, una nova ajuda directa que arribarà a 140.000 autònoms. Segona línia, un ajut per a treballadors afectats d'ERTO, un ajut també directe d'un mínim de 600 euros per cada un dels treballadors i treballadores del nostre país que estan afectats d'ERTO i que no estan cobrant i que, per tant, la Generalitat, allò que no arriba a l'Estat i allò que no fa l'Estat ho assumeix la Generalitat sense ser competència seva i, per tant, 600 euros com a mínim que arribaran fins a ser 175.000 persones afectades en el nostre país, que són un paquet total de 105 milions d'euros. Una tercera línia que és un ajut nou per a la formació dels treballadors i treballadores que estan afectats d'ERTO i, per tant, 25 milions d'euros que arribaran a 10.000 persones per tal que puguin reformular també les seves carreres professionals i que puguin adquirir una major experiència formativa per tal de tenir unes millors condicions d'accés al món laboral per si finalment quedessin excloses o si malauradament les seves empreses tanquessin. I finalment un quart eix, una quarta línia de suports inclosos en aquests 618 milions d'euros totals que afecten a les petites i mitjanes empreses i, per tant, que estan en situació d'ERTO i que, per tant, tenen treballadors en situació d'ERTO. A totes aquelles petites i mitjanes empreses que tenen menys de 50 treballadors podran acollir-se amb aquesta ajuda de 2.000 euros per cada treballador amb un màxim de 30.000 euros per a cada empresa. Per tant, arribaríem a un total de 104.000 treballadors del nostre país, a un total de 208 milions d'euros en aquest quart eix de les ajudes. O sigui que em sembla que el contrast és prou evident del que hem explicat abans, el que realment està fent la Generalitat i sobretot està fent també en aquests darrers mesos i que està fent la Generalitat sobretot en aquelles àrees de govern d'Esquerra, en aquelles àrees liderades pel company Chakir El Homrani, Treball, Afers Socials i Famílies, i també pel company i cap de llista d'Esquerra, en Pere Aragonès, a les properes eleccions del 14 de febrer a la Conselleria d'Economia i Vicepresidència. Jordi, una de les coses que a mi em preocupa molt i la veritat és que l'atur en els menors de 25 anys doncs està arribant al 40%. De fet, Espanya o l'estat espanyol és líder en Europa en l'atur juvenil. Doncs jo no sé si les dues reformes laborals han tingut alguna cosa a veure amb aquestes xifres d'atur, sobretot juvenil, i després, doncs, clar, aquestes dues reformes laborals han abaratat l'acomiadament, les condicions laborals, han augmentat la precarietat, la parcialitat. No sé què ens pots comentar sobre això. Bé, doncs és evident que les reformes laborals són un terreny ben abonat per tal que les grans empreses multinacionals, quan han de quadrar els seus balanços econòmics, quan han d'intentar aconseguir més dividends per repartir entre els seus accionistes, veuen a l'estat espanyol com la seva gran oportunitat de fer negoci. I, per tant, quan analitzen quin és el mapa global
de les seves empreses sempre acaben venint a l'Estat perquè saben que aquí els hi sortirà molt més barat acomiadar els treballadors i treballadores del nostre país. Els hi sortirà molt més barat fer fora la gent i, per tant, els hi sortirà molt més barat aconseguir un major benefici econòmic per als accionistes. I això és degut a les reformes laborals del 2010 i la del 2012. La del 2010 liderada pel PSOE, la del 2012 liderada pel PP. Són reformes laborals que, a més, no permeten que l'administració, en aquest cas, qui en té la competència, l'autoritat laboral, que és el Departament de Treball a Catalunya, pugui intervenir en els processos laborals d'expedients de regulació. Per tant, l'autoritat laboral no pot intervenir prèviament en el conflicte i, en canvi, només pot intervenir quan el conflicte ja està damunt de la taula, quan ja està formalitzat, quan ja hi ha el tràmit administratiu, quan ja hi ha l'expedient de regulació damunt de la taula. Per tant, en una fase ja molt avançada del conflicte i que pràcticament només es resol amb un acord possible, però que sempre és un acord que acaba perjudicant a la classe treballadora. Per tant, és evidentíssim que les reformes laborals perjudiquen i molt els treballadors del nostre país, perjudiquen i molt les treballadores del nostre país i que, per tant, Esquerra Republicana va presentar reiteradament al Congreso de los Diputados una proposta de derogació de les dues reformes laborals i també de modificació de l'Estatut dels Treballadors en el seu article 51, que té a veure amb l'acomiadament col·lectiu, però també dels previs que tenen a veure amb les subcontrates. I, per tant, amb aquells treballadors que formen part de les subcontrates i que quan hi ha un expedient de regulació no estan en el mateix àmbit de negociació col·lectiva. I això que implica que els acords als quals arriben els treballadors de l'empresa matriu no afecta els treballadors de l'empresa subcontratada. Per tant, el conflicte continua, encara que s'hagi resolt amb millor fortuna o pitjor fortuna a l'empresa matriu, però el conflicte laboral continua en les empreses subcontractades perquè no es poden acollir als acords als quals hagin arribat els seus companys i companyes, que en moltes ocasions fins i tot desenvolupen la mateixa feina, l'únic que tenen un amo diferent, perquè ens entenguem, perquè pertanyen a empreses diferents. Al cap i a la fi, aquestes modificacions són urgents i nosaltres també, com a Esquerra Republicana, vam presentar al Parlament de Catalunya una proposició de llei per modificar precisament aquests articles de l'Estatut dels Treballadors que són tan perjudicials per a la classe treballadora del nostre país. Ho vam fer nosaltres, l'únic que ja no hi va haver cap capacitat legislativa perquè es va acabar la legislatura i, per tant, ho tornarem a fer en el proper exercici i tornarem a presentar aquesta proposta perquè considerem que hem d'exercir tota la màxima pressió possible i, per tant, tota l'acció política i tota l'acció legislativa possible per retornar a la classe treballadora la dignitat laboral i per retornar la capacitat negociadora que ara mateix no té, i també per retornar a l'administració, a l'autoritat laboral, la capacitat d'influir en el conflicte, de poder participar activament en el conflicte, de poder mediar en aquest conflicte abans que el conflicte arribi a una fase que ja és pràcticament de profund negativisme, una fase ja molt avançada i que, per tant, acaba perjudicant a la classe treballadora del nostre país. Bueno, per acabar, hi ha també un tema que preocupa molt, i sobretot als joves, que és el tema d'habitatge. El tema d'habitatge, com saps, que davant aquesta precarietat laboral i els salaris baixos, el nostre jovent no es pot independitzar de la casa dels seus pares. I no sé si per Esquerra Republicana en un futur pròxim tindrem que fer algunes polítiques en tema d'habitatge per promocionar l'habitatge públic. Sí, de fet és una de les grans... És un dels grans reptes que haurem d'afrontar perquè la taxa juvenil està incrementant. De fet, Espanya lidera l'atur juvenil a tot l'estat europeu i si encara analitzem amb major profunditat aquesta taxa d'atur juvenil tan elevat, que supera el 50%, si mal no recordo de les darreres dades de la Unió Europea i si no està fregant-lo, d'aquesta taxa juvenil encara si aprofundim molt més veiem com hi ha comunitats, com col·lectius, com el poble gitano, que per exemple té una afectació que supera el 60 i el 70% en alguns àmbits. Per tant, encara hi ha desigualtats, moltes desigualtats dins de les pròpies desigualtats i crec que nosaltres hem de donar veu precisament
a tota aquesta gent i ens hem de preocupar per aportar solucions als seus problemes, perquè al final és una afectació que va molt més enllà del simple fet, que no és gens simple, de tenir feina o no tenir feina, perquè afecta l'habitatge, afecta l'emancipació, afecta l'empoderament, afecta també la capacitació de les persones, afecta la capacitació formativa de les persones i dels joves i les joves del nostre país i també afecta molt a la retenció del talent que tenim al nostre país, perquè si no tenen feina se'n van a un altre lloc a buscar-la i si se'n van a un altre lloc a buscar-la vol dir que no podran produir, no podran posar el seu talent a disposició de la societat catalana. I això no ens ho podem permetre perquè és el nostre futur i, per tant, l'hem de cuidar i, per tant, cal un paquet de mesures de caràcter transversal i en el nostre programa electoral en parlem de mesures específiques de cara als joves i, per tant, doncs, també recomano a que tothom el pugui consultar i el pugui llegir perquè portem diverses propostes de caràcter transversal de cara al jovent. La garantia de l'accés a l'habitatge, la garantia d'un treball juvenil no precaritzat, demanar l'amnistia també per a aquells joves que estan en lluita en una clara mostra de la voluntat i del sentit republicà que ens acompanya la gent d'Esquerra Republicana i de la qual emanem, impulsar un pla d'emancipació juvenil real amb 6.000 habitatges per a l'emancipació del jovent, lluitar efectivament contra la ludopatia i les addiccions al joc en línia, que és una altra de les derivades molt importants i que tenen una greu afectació també a les relacions socials i també a la salut mental dels nostres joves. També el transport públic, que en bona part està utilitzat pels joves del nostre país, per tant, impulsar el transport públic que arribi arreu del nostre territori, un pla de retorn del jovent respecte a la recuperació d'aquest talent que se'ns ha marxat a fora i també un pacte nacional per l'acollida i la inclusió, tenint en compte totes les variables. Hi ha moltes propostes, jo crec que les podeu veure totes i també doncs, només com a darrer apunt la qüestió formativa, no? I per tant, dins de l'àmbit juvenil també incorporem una proposta molt clara de dignificació de la formació professional del nostre país i que, per tant, doncs, fem una aposta clara per a aquesta formació professional, per a aquest talent que tenim al nostre país i que, per tant, puguin accedir al món laboral amb la millor preparació i amb la major capacitació possible i, sobretot, amb totes les acreditacions necessàries per tal que puguin desenvolupar la seva feina i entrar en el mercat laboral i trobar feina de qualitat i amb garanties d'estabilitat.